Aquí Clarence Mason entra de servei. Deixo el vehicle per robatori de luxe. Retweet. Retweet, diu. Puro kamikaze, nomás el terror sembrando. De arriba para abajo, ahí no miran patrullando. Cero tolerancia para el que la ande cagando. Ya se la sabrita que no nos gusta la falla. La gorra de lado y la Glock son bien eclipsadas. Con un toque bueno y a punta de carcajadas. Afirma pendiente, nunca se nos pasa nada. La santa protege si salimos a topones. En direcció nord. Passem per davant la granja. Nacimos, siempre estamos a la orden. Uno de lavada si salimos a misiones. Y ahí nos ven pasar, sumando la Sembla una espècie de fentorno o algo el així. aparato, el mano y el tostón Hostia, atrás. Y el mayor que de los corra, ganos siempre al frente va. En un hoy al tentón. Quedó comprobado la Acaba de tenir un accident terrible, però un accident terrible. Sembla que hi ha hagut dos ocupants. Un està fugint Vinc, vinc. aquí a la platja, direcció platja. Intenta arribar abans de la platja que ells. I així ens en podem endur un, almenys. Ui, ens com de rapa. A veure, intentem anar els dos cap al mateix. Jo tinc aquí una rosa bastant a Y prop, así nomás, compa Junior Torres, viejillo. Una W. Vigila que poden armar, si és previsió. Cortados, el aparato a un lado, con un toque bueno y un perico de lavado. Sabandijas y ratas se cortó los alineados. Senyora, no em faci córrer, per favor! Y se siente bueno, el ambiente caliente. No es Yo factura, voy al si ho frente pots una con mi- tipa. Com? Estàs fent servir la pistola? No. Ah, vale, he sentit una pistola, crec. He fet un parell de tiros, en plan... Vale, sí, sí. Paro, disparo i no parat. Vale, I he vale. disparat a l'aire i he continuat corrent. Bé. Està corrent per la costa o s'ha tirat a l'aigua el teu ja? A l'aigua i he fet un Vale, parell de vale, tiros sí, a ben l'aigua. fet. Jo també ho anava a fer ara. Vaig a disparar una mica a l'aigua i així es caguen. Vinga, tornem cap al cotxe. Anem a recuperar I el l'altre, cotxe el robat. de rosa o el de patents? També ha fet lo de tirar-se a l'aigua. El mètode a Però seguir. Si es estic tiren a cridant, l'aigua... para o dispara, o No, tens de ja, parar, però vull no? dir... No, si es tiren a l'aigua ja depèn de tu si ets el Michael Phelps, però jo no em penso mullar per un puto delinqüent, ja t'ho dic ara. L'estic veient, Ah, tu fot 4 trets per espantar-lo a l'aire. A l'aire, no li facis trets a ells, per favor. Però vull dir, 4 trets a l'aire per espantar-lo, sí. Anem pel cotxe de luxe, que és l'important. Encara que suposo que tindrà una bona assegurança. Vaja, ja no hi baixem a saludar o què? Aquí reporta't davant del teu tinent, sisplau. John White ha entrat de servei i ha fallat en la persecució. Em fa por nada, em fa por el mar. No entraré allà. Has disparat a l'aire? He disparat a l'aigua, A l'aigua i a l'aire. sobretot a l'aigua. Bé, perquè s'espantin i no tornin per aquí. Després de l'hòstia que s'ha fotut, encara sort que estic. Ojo, coyote! Segon delinqüent que se t'escapa. Bueno, si pots trucar a la T'he grua, t'he perquè... salvat la vida. Pots trucar a la grua perquè s'enduguin aquest trasto. Ho intento. No... A veure... Sí, tot. El cotxe que has agafat. Ja ho sap el jefe? La cosa és que no hi ha cotxes gaire més normals. Llavors he pillat el primer, que no era una furgoneta Bé. tàctica. Anem a la comissaria, a la cosimaria. Acabo de veure a una de les persones que s'ha escapat. Frenos, frenos. Quasi l'atropella, si et soc sincer. La tinc. L'he placat. Ai. I tenim aquí. Amb aquesta ràdio que tens, i ja pots estar trucant al teu amic. O bé, o et fotem una pallissa que bueno. Tranquil, Que White, flipes. tranquil. Que ara no puc fer res, ara que tinc les mans en mà. Bueno, senyoreta, aquí agafarà fred, així que anem cap a
Anem cap a Cosimaria i allà parlem tranquil·lament. No, Ara no, fem un però cafè, Però una manteta, hi ha dutxes, es podrà dutxar, De que d'acord? se m'acuse, de que se m'acuse. Ara, tranquil·la, no hi ha pressa. Et vigili amb el cap, senyoreta. D'acord. Anem a parlar, a veure d'on surt. Ai, quin búfalo més maco. No havia estat mai en un cotxe d'aquests aquí. Sí, un búfalo. Que vostè sap de cotxes. No, Vaig a unos trets. Tio, fem binomi quan acabem amb aquesta situació i ja anem a... Bueno. Benvinguda Déu, senyor. a Cosimaria de Paleto Bay del comtat de Blaine. Havia estat abans aquí, senyoreta? no, mai de la vida. Et ve, company? Vaig cap allà, té més importància que el cotxe robat. Explosions i trets. Reporto, totes les unitats haurien de venir. Rebut. Aguanta una mica la posició. Molta gent corrent, explosions i trets. Aguanta la posició, A l'hospital, sobretot. a l'hospital. D'acord, doncs. Jo de tu faria un 10-35, d'acord? El meu dia. Doncs mira, jo estava passejant per aquí, que avui fa un fred que peli, per això vaig tan tapada, sap? Hi ha molta pols estel·lar d'aquesta per l'aire, sap? M'he hagut de tapar molt tapada. I m'he trobat un senyor que ha robat un cotxe, sap? I m'ha dit, pugi! I jo he pujat. I m'ha dit, tingui aquesta pistola, aguanti-la, agafi-la. I jo l'he agafat, saps? I després, no sé què ha fotut aquell tio que ha xocat. I hem tingut un accident i he sortit corrent. I m'he pogut escapar i he hagut d'anar nedant, saps? Per això tinc la roba així molla. I després, quan hi havia aconseguit de pujar de la platja, doncs els he trobat a vostès. Bueno, ha sigut bastant sincera. Quin és el seu nom complet i edat, sisplau? Senyoreta Pink Panther. D'acord, i la seva edat, senyoreta Pink Panther? En tinc 30, encara que n'aparenta més, però realment en tinc 30. Té algun document d'identitat a sobre? Doncs ara mateix no. On vius actualment? Els pisos socials. Sí que has aconseguit aquell cotxe perquè un no amic l'he aconseguit, t'ha dit que m'han fet pugessis. entrar. Sí, m'han obligat a entrar. T'han obligat? Hi havia més d'algun, llavors? Sí, no, una persona. Hi havia una persona amb mi. Jo no conduïa, Jo no. Valga'm Déu, que no. Saps? Igual que vostès m'han obligat a pujar al seu cotxe, doncs aquell senyor m'ha obligat a pujar a Aquest senyor, quan el va robar? Quan hem arribat nosaltres, has fugit en comptes de venir a demanar-nos. Tranquil, Perquè estava company. espantada. No em quadra això, La gent Ah, que dic està ara. espantada veu la policia i els veu com a I salvadors. que ara em Vostè, en detindrà. canvi, tot i que li hem cridat que no fugís, ha entrat a l'aigua i ha Però intentat sap què fugir. passa? Que quan he corregut portava aquella pistolota que m'ha donat aquell senyor a les mans i he Ah, que el pensat, senyor li ha donat una pensaran pistola. que sóc una arma delinqüente. Sí, tinc una pistola, sí. Vaig a mirar-ho... Mira-li, A veure què... Ai, vigili. crec que m'està tocant, però crec que m'està tocant, crec que m'està tocant a mi, White, m'estàs tocant a mi. Toca-la un altre cop, senyor White. Ah, vale. Vigili. Bueno. I M'he així que espantat per un moment. has consumit... Sí, On no es porta tantes preocupi. coses? No es preocupi, home, jo vaig Sí. preparat, White. He vist que els Joder. companys blancs van super M'he preparats i tragantat per un moment, m'he no tragantat seré per un homie menys, saps? Què anava a dir, senyoreta? En quin moment ha pres la decisió d'accelerar i no aturar-te? Accelerar? Si jo no conduïa el cotxe, jo no el portava el cotxe. De córrer, vull dir. De córrer, és que m'agrada córrer, a mi m'agrada fer triatlons, saps? I és que M'agrada corries córrer. fa uns segons perquè tenies una pistola que t'havia donat el senyor aquest. Sí, la tinc aquí. Ja no la té. Ja Bueno, no la tinc. ha consumit No, alcohol o alguna substància No. estupefacent abans de conduir? Abans de pujar Un i entrepà, córrer. Un entrepà de pa amb tomàquet. Pa amb tomàquet. Bueno, com es deia la persona? No sé no ho sé. algun nom t'haurà dit, senyoreta Pink Panther. Duia un casc negre. És difícil, senyoreta. Necessitem almenys un nom.
un casc negre i una sudadera negra. D'acord, ha vingut el senyor del cas negre i t'ha dit, puja! Has pujat al cotxe. M'ha dit, puja, mala... Ai, no ho repetiré. Però m'ha dit, Repeteixo, volem puja. saber-ho Dic, clarament com ha sigut. No. Si som el xèrif, tranquil·la, pot confiar en nosaltres. D'acord, m'ha dit, puja, mala pècora. I he Ostres! pujat. Mala pècora, I què mala més? pècora. Què més després Puja al d'això? cotxe, mala pècora. Puja al cotxe, molt bé. I què més t'ha dit? Tingui Has que pujat al estar-me, cotxe mala del pècora. principi? Apunti els agents de policia, mala pècora. Això també t'ha dit? Sí. Ostres, quina persona, quin tipus de persona, ostres, més entranyable. I saps on es pot trobar ara aquesta persona, per casualitat? Doncs jo diria que quan hem marxat... T'ha dit a algun lloc, algun plan de fuga? Sap el que volia fer amb Em, vostè? Potser li volia fer alguna cosa més? O... Sap què passa? Que el cabró d'aquell tio portava traje de busseig i jo no ho sap. I aquell tio ha pogut marxar Venia nedant i preparat. a mi m'ha deixat aquí amb calces, No, saps? I saps si Què? ell portava alguna cosa al damunt que fos... Has vist alguna cosa així, que tingués algunes butxaques? No, m'ha donat una pistola només. Que no sé pas d'on l'ha tret. Estaràs vinculada vostè amb alguna banda o una xarxa? Jo? Mhm. Pink Panther? Alguna agrupació? Sí. Sí, sóc d'alguna agrupació sardanista, sí, això sí que m'agrada, sí. No sé Ara què del és. cau, És que t'agrada menjar l'esplai. sardines? No, ballar sardanes, ballar sardanes. Ah, vaja. Vale. Jo soc del club de crochet. No ha dit en cap moment quin era el pla. Retrobament. Que vostè estava No, parlant no. per la ràdio, senyoreta. Llavors entenc que el senyor li haurà donat alguna ràdio. Amb qui parlava vostè per la ràdio mentre corria? Ai, Just després de portava una sortir del ràdio. mar. Suposo. És veritat, portava una ràdio, I, sí, i, sí, sí. I aviam com ha sigut la conversa per acabar parlant amb algú amb la Mala ràdio? pècora, tingui una ràdio. Sí? Sí. A veure. Bueno, Què vol que li digui, gent? Què vol que li digui? doncs, no sé, el pròxim cop fum una mica més. Vinga, que va dintre. No m'ha convençut del tot. L'únic que li puc dir és que jo no conduïa. No, sí, això l'he vist, senyoreta. Porta una roba I que no ha estat molt... idea meva. Cap dintre, Jo no vinga. conduïa I no ha estat idea meva. Jo no ho volia fer. Prou de mentides. Jo, gent, No em ho crec res volia d'aquesta fer. història. Jo no ho volia fer. Telèfon merda. puc fer foto. Senyora, no m'estic creient res del que m'està venent. Una senyora que va armada no corre de la policia si està segrestada. Digue'm, La porra. realment aquell era el teu nòvio i No. estaves fugint amb ell per tenir una vida millor i pagar-vos una caseta bonica a les platges de Paleto. Digue'm la veritat, qui era? Si no et deixaré pitjor que aquest radiador. Era el teu nòvio? No, Vostè segura? segura. Doncs qui era? De què el coneix? Perquè jo crec que ets una còmplice i no una víctima. Qui és? Per Doncs, tant, és clar que sí, tens estalviem això i digue'm què feia amb ell, quines són les vostres intencions i qui és. Doncs miri, aquell senyor m'ha dit que tenia un trabajito i havia de robar un cotxe i m'ha dit que l'acompanyés. I jo ho he fet, jo l'he acompanyat. I no el coneixes de res. Sí que el conec, sí. De què? Bueno, és membre d'una banda que m'hi he vinculat jo també, sap? Membre d'una banda. Sí, Ostres. uns que fem uns grafitis molt macos, així uns gossets de color rosa, sap? Així que sou vosaltres. Cago en l'hòstia. Ai, Que gran. Ara bé. digui'm. Mare de Déu senyor, en quins berenjenals que em poso. Bueno, et seré sincer, Pilar. Digui'm, Aquí en sortiràs amb una multa. Però també d'acord, jo la pago, vull que agafis un paper, un boli, que et Sí. donaré ara mateix. Sí. Han entrat a l'emissora que els he dit? És que si entren a l'emissora podrà parlar amb ell.
D'acord, Pilar. Primer vull que apunti una cosa. No sé de quina emissora m'està parlant. No em canvi de tema! Pecura! Perquè ja sé quin tipus de dona ets, així que agafa el maldit paper i el maleït boli i escriu el que et diré. És que no el trobo, no el trobo. Sense por. Què costa aixecar les coses? El que et diré ara és algo que hauràs de dir tu, en Juli. Així que comença a apuntar. Perquè això és una carta No m'ha funcionat. que li hauràs... Doncs agafa el maleït mòbil. Obre el WhatsApp, que és el que feu ara la gent d'avui en dia. I apunta aquest missatge al Juli. Per en Juli, d'acord. Sí. Fa dies que no el veig, Pensi que ens hem casat. No m'estranya, no m'expliquis excuses. És que no em considero... Meu, que com li pots fer això? No, sí, és ell. Xxxt! Tens el WhatsApp? Sí. Juli. Espera. Pensa'm escrivint Juli. Un moment. No hi ha moments per en Juli. Això li ha de saber ja. Ja està, ja el tinc. Juli. Sé que el que t'he de dir és tan dur com una bala que mai vas voler rebre. No hi ha excusa, ni consol, ni paraules. Se't quedarà a la memòria, això, no et preocupis, Pilar. Perquè no hi ha excusa, ni consol, ni paraules que puguin redimir el que he fet. Soc Pilar Palera, la teva dona, i t'he fallat d'una manera que travessa qualsevol jurament, qualsevol promesa que li vas fer davant de Déu i dels nostres convidats al casament. Et vaig trair no només com a home, sinó com a company d'ànima, com aquell que s'aixecava cada matí amb l'uniforme tacat de pols i suor per defensar els altres, mentre jo, a l'ombra, desfeia la confiança que sostenia la nostra vida. No em puc amagar darrere del desig ni de l'alcohol ni de la solitud. El que vaig fer no va ser un error, Juli. Va ser una decisió, i les decisions tenen conseqüències. Mira'm als ulls, Juli, quan em vegis, perquè aquest rostre que coneixes, el que vas besar tantes nits abans de sortir de servei, és ara mateix el que t'ha clavat un ganivet invisible a l'esquena. Jo no et vaig enganyar, amb un desconegut qualsevol no. El meu pecat és encara més cruel, vaig trair-te amb algú del teu voltant, d'aquell cercle que t'anomenen germans, companys. L'home amb qui comparties batalles, silencis i confiança cega. Sé que aquestes paraules poden fer-te sentir com si tot l'univers s'esfondrés sota els teus peus, Juli. I potser és així. Perdoni, batalles en veu alta o en veu baixa? És igual, si és el Juli no li importa, no et preocupis. Però no vull que siguis tu qui carregui amb la vergonya que correspon. No busquis venjança, Juli. Mira'm i entén, la meva culpa és eterna, i no hi ha el cel que m'aculli ni l'infern que em castigui prou. Només et demano una cosa, Juli. Recorda que abans de tot això, jo et vaig estimar. Potser ja no té valor, però no sonarà buit. Però és l'única veritat que encara em queda. I ara, Juli, si vols condemnar-me, fes-ho. Si vols oblidar-me, fes-ho. Jo ja no sóc la dona que mereixes. Sóc només una ombra del que vaig ser. Ràpid, deixa-la lliure. Crec que ho podries deixar aquí. I posa uns punts suspensius al final. Ho he reduït i he ficat Juli, t'he fallat... I ara aprofita el mòbil per la factura que et ficarem. ficarem. I m'ha pillat i vull el divorci. Ja està. D'acord. Doncs serà una multa, no sé, excepcional. Per la traïció, perquè quin preu té la lleialtat? Pilar? Quin preu té la lleialtat? Bueno, doncs agafa el mòbil perquè t'arribarà una factureta. Ha sigut una mica random, també et diré. Random per al crim que has fet, que no té perdó. Com? Posar-li els cuernos a un company no creus crim suficient? Com que no? I li t'hem enxampat de ple amb l'altre. I per això fugies, que ho sabem tots. L'altre és el jefe. L'altre és el jefe, diu. Ara inventant-se coses. No tinc la factura. No et preocupis, te n'envio unes quantes i tu paga la que vulguis. N'hem arribat unes peces. Sí, segur? Tu pagaràs, no et preocupis. Les altres deixaràs com estan. No les declines, que si no... No. Estàs allà, aquí més de... Bueno, paga les 3. 3 ara, 3. Ah, sí. Pels cuernos que li has posat. Pobre Joan. Vinga, doncs circula. No et vull veure més per aquí. Per CC. No li facis això, en Juli. Sí, si no he consumat el matrimoni. No m'ha tocat ni un pal.
Hola, bon dia. Bon dia, i vostè què fa aquí dintre? Tinc un paquet de comissaria, diu. Sí, doncs... Bueno, senyoreta, vingui per aquí. Senyoreta, pérchese. Posa entregar dentro. O no el deixo? Vagi a fora, perquè es peguen a fora. No, a l'etiqueta diu dentro. Bueno, pues yo le estoy dient que és a fora. Senyoreta, circuli. Aquí, seguir-me. És que he d'anar... Sí. Ja Sí, saps, sí. ja saps. Fer-te una pajola. Vinga, descansa. Bon Bueno, servei, un 8 plaer. hores. Ens veiem d'aquí... No ho sé. No ho sé. Ai, vinga, Tito, descansa una mica. Aquí, oficial Carter. Grande. Entra de servei. Rebut, Carter. Bones, Carter. Bones. Bien. Hòstia. Això és un tal Juli de la comissaria. Sí. Sí. Hem trobat la seva esposa fent els cuernos, tio. Què dius? Sí, tal qual ho sé. Però... els cuernos, Joder. Però... pasa. Vaya cochazo, ¿no? A la acera, caballero, a la acera. Ah, sí. Sí. Circuli. Hòstia, has vist? He fet un salt molt gran, no? Sí. Vale. Pensava que només havia sigut jo. Ojo, peligro. No veig jo el mico. Jo no he fet res, senyor gent. Escolteu... Ai, teniu un disculpa, mico el que mòbil. corre aquí. Bueno. A veure, què està passant per aquí? Que teniu un mico corrent per aquí. Sí, hi ha un mico. D'acord. I... Bueno, més que un mico, un també hi xuaca, ha no? un humà que està aparcant solament. No, aquest No es cotxe veu. Vostre, No és vostre, aquest cotxe? ni... No, només és el del metge. A veure, no és... Però aquest cotxe, això no és nostre. Bueno, i la moto aquella, sí, per casualitat, és vostra? és la Lia. Espera, que la truco. Hola, perquè... Per estacionament indegut de $200. No, preocupis. Moto aquella, em deies, caballero? Sí, Ja. la moto sí que és meva, però he Ets un- vingut aquí perquè hi havia el Chihuahua. Un pàrquing allà darrere. Vaig aparcar. Sí, perdoni. La meva iaia per aquí no ve que s'entrebanqui. És de Ara Lia bé, diu. Sinclair. I ara, Lia, escolta, aquest És home que he s'ha hagut dit Lia. d'acompanyar un col·lega a portar-lo a un lloc que m'ha demanat que el portés. Què passa? el seu cotxe, Sí, guardéssim el seu llicència de conduir. doncs la de conduir precisament no la porto, perquè si res de Alguna portar documentació sobre, senyor? la llicència d'armes. D'acord, Lia Sinclair, d'acord, que sigui l'última vegada que estaciona Sí. indegudament de l'hospital, d'acord? La següent Sí, serà ho una multa de sé. $200. Perdoni, Quedat clar? senyor gent, el trec de seguida. Sí, Gràcies. gràcies. Un home amb una arma, A sobre la casa d'obra, amb obres disparant a l'avió. No creu que aquí aparcat al El costat. veig, tinc visual. Fem-nos observar. Quin tipus d'arma fa servir, tio? Una pistola, crec. Això. Està baixant? Sí. Visual, direcció, hospital? No, s'ha fotut de la casa. Està a dalt encara. Estic al costat del Death House. Tinc visual, també estic aquí al centre. Bueno, doncs, ja saps, a veure, podríem actuar ja, no? Però...
Intentem negociar amb ell d'alguna Està manera. apuntant, o no? Crec que a mi no, tio. Crec que li ha l'avió, tio, com estos. Està disparant un altre cop a l'avió? Creus que s'ha carregat l'avió? No ho sé, però si ho fa... Faré una Seran foto dos ràpid. d'un tiro, Ah, no tinc telèfon meu. Visual de la seva cara, tio. A veure, de que li perdem la visual l'haurem de seguir i allà es converteixi en tiroteo. Vaig a moure'm per tenir visual una mica. I aquest l'home que ha intentat... Bueno, que estava per allà fora a comissaria. Esperem que gasti una mica de munició, almenys. Pari cap al cel. Sí. El veig com una mica mico, eh? Soc sincer, però se'n va per l'altra banda, tio. Hem de Sí, clavar. jo tinc un cotxe aquí que fa pinta que és el seu, però no ho sé. Vols que l'he m'intenti perdut. acostar? On estàs? Jo sé, ja li he perdut la visual, ja. L'hospital estic ja. Vaig a donar una volta per aquí amb el cotxe. El tinc, està aquí baix, a baix. Ah, però us actuem ja, tio. Que sigui el que vulgui. Apa, Són les rodes del cotxe, si hi carona, marxa. carona. Està aquí, Caballero, tiri l'arma ara mateix. Caballero, no pugi el vehicle. Vale, toca la persecució. Aquí tenim persecució. Visual, cotxe verd, llimona. Intentem que surti del poble, si pot ser. Sí. Tu queda't a darrere, vaig a tallar-li el pas allà una mica perquè pilli la... Merda. Ves per darrere, tu, jo el segueixo. Intentaré bloquejar perquè torni a sortir pel mateix lloc. Puja per la muntanya, Puta. cap a platja. Vine, el teu cotxe Sí, serà sí. millor per aquí. Ha xocat. Torni cap aquí. Fica't tu primer, si vols. Bueno. Ha dit poble. Recorda que té una arma de foc, Sí, sí. Per si baixa o alguna cosa. Segur, segur. Té el cotxe molt fotut, Fem que surti al poble. Intentar-li tallar el pas cap a l'esquerra. Així que fem que surti. Intenta que tiri cap a la dreta ara. Vale, ara ja està. Espera que... Grita-li algo, a ver si... Crec que ja està. Vigila. Que randera. Per al trànsit. Si m'atropellen, loco.
Para el trànsit, para el trànsit. Caballero, no es mogui. Caballero, no es mogui ni un pèl. Aguanti, aguanti. Aguanti. Ara parem el trànsit, no es preocupi. Aixequi les mans, aixequi les mans, aixequi les mans. Aixequi les mans. Caballero. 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 Aixequi les... Però aixequis. Caballero. Però bé? No, com em puc trobar bé si m'ha passat un camió per sobre? I un accident, també. Per què ens segueixen? No preocupi. Per què ens seguien? No, perquè el seguíem. Aquí les Som preguntes... locos o què? Aquí les preguntes les farem nosaltres. Queda cua, que així s'arrepenteixen de pujar els del sud aquí al nord. Aquí està. Havies fet el double check, sí? Sí. Perdoneu per tardar, Ah, sí. Ha estat un camió per sobre. Terrible. Caballero, trobo millor? Home, no gaire, però bueno, piparem. Sé tu que posi les mans un moment sobre el cotxe aquell. Va, Ibe, Carlitos, ni em facis coses Al darrere rares. seu. Va, bon servei. Servei, moltes gràcies, doctor. Aquí. Perfecte. Baixi els braços. Amb cuidado. Traïdoria. Què fa? Déu. Déu fa temps que es va deixar de recordar de mi. Déu no s'oblida. Mira, Déu no existeix i la Terra és plana. Però plana Jo com ho he un donut. vist. Però sense forat. Muro blanc, caballero. Si és del tònic, és aquest d'aquí a l'esquerra. Està millor? Pues al final no em fas cas, ho sabia. O prefereix l'altre? Aquí es queda, Carlitos. Fes-li un triple check de lo que porti a sobre. D'acord. Però si m'han mirat 3 vegades. Sí, però... Home, No seu col·loquin per res, mi és Carlinhos. No em col·loquin res de lo que no porti, Perfecte, està net. D'acord. Tot el que porto és medicinal. Sí, ara tindrem més preguntes sobre això. Caballero, quin és el teu nom? Complet. Com? El teu nom complet, caballero. Carlitos Brau. I la teva edat? Els amics en diuen Calvitos. L'edat no D'acord, així que Calvitos és el teu àlies. Vols que et diguem Calvitos o vols que et diguem Carlitos Brau? Com vostè més desitgi. D'acord, Carlitos Brau, la seva edat? L'edat no importa, és la que es porta al cor. No sap la seva edat, caballero? La meva edat, sí home, la meva edat amb harmonia amb la terra són 30. D'acord. Portar els documents d'identitat a sobre, d'acord? On vius actualment, caballero? Bueno, estic aquí amb una pensió i vaig fent, perquè com em criden molt per anar a l'exèrcit i tal, doncs no tinc un lloc fixe. D'acord. Dins, vinga. Vingui per aquí. Calvitos. Té les temptatives d'homicidi i no té llicència d'armes, Mira, molt ràpid. M'he llevat al matí, m'he rentat les dents, m'he fet el cafè, m'he dutxat, m'he vestit, m'he posat primer els calçotets al revés, que m'he donat compte quan tenia els pantalons fets i he dit que tinc els pantalons perquè m'agafava sable sisa, doncs m'apretava l'ou esquerra. Llavors me'ls he agafat, me'ls he baixat i me'ls he canviat. Llavors, després d'esmorzar, he baixat a baix, he anat a obrir el cotxe i dic, merda, les claus! I tinc que tornar a pujar, agafar les claus, he anat passejant, he deixat el cotxe al mecànic perquè em havien fet una ratllada aquesta nit, perquè per aquí hi ha molt de mal perill conduir, i quan he deixat el cotxe al mecànic m'he anat passejant. I m'he trobat el senyor sanitari, hem estat allà fent una xerradeta, que si el temps, que si tomba, que si gira, que si balla, que si no. I després de ai, el cotxe l'he anat a buscar. He anat a buscar el cotxe, en seguida he anat a la benzinera, he anat a la benzinera, he posat benzina i he parat a fer un pipi en un arbre, perquè tenia d'allò de la siseta, m'he notat que m'apretava, però d'apretar-me és que tenia pipi i fer pipi, m'he pujat la cremallera de què m'enganxo el membre, però no ha sigut així, i he pujat cap amunt i llavors m'he dit, hosti, si tinc que anar a cobrar l'obra aquella que tinc a mitges, l'he anat a cobrar. I m'he trobat a vostès, m'he posat nerviós, he accelerat, he tirat cap aquí, he tirat cap allà, m'he tirat al terra i ja no recordo res més i m'he trobat aquí.
Dia sembla bé. D'acord, Calvitus. Senyor Quina Brem, era- per vostè. Quina era la teva intenció amb la pistola Quina pistola? que feia servir a la teulada de la casa amb obres? Quina taula de la casa amb obres? Ah, Doncs d'aquí era- anat jo, d'aquí he anat Sí. a cobrar. Sí, jo no estava a dalt. No, vostè s'equivoca, jo no era. Aquella pistola que m'han dit que s'han trobat... Ai, no, que ara puc parlar tranquil. Aquella pistola que han dit vostès que s'han trobat dins el meu vehicle, allò deu ser del Josepet, que li diem Josepet, que ahir va pujar el cotxe amb mi, ens vam anar de marxa, i hem arribat aquesta matinada una mica perjudicats, i el mur... Cabró, Ara sí que ha begut el... m'ho deu haver deixat allà. Clar. Perquè l'altre dia, el que passa que el vaig veure, va estar a punt de deixar-me un ganivet allà dintre i unes bosses de marihuana. I a mi, no, ja li vaig dir ni se t'ocorreixi, però el tio cabró m'ho ha tornat a fer. I això no pot ser. No, Perquè evidentment. després me descarrego jo, i no pot ser. M'estan trucant. No l'agafo, eh? No l'agafi. No. El telèfon alt. No. També sí. Sí. No es pot. D'acord, Calvitus. Vostè coneixia la persona que anava amb l'avió? Quin avió? L'avioneta que voltava per aquí paleta? No. Escolti, perdoni, vostès tenen el meu DNI, oi? Sí. Ah, val, d'acord, fantàstic. Fica l'eix central. L'eix central i torna cap a paleta. Direcció comissaria, més o menys. Per davant del casino i es fica cap al centre. Company, en reps. Sí, estic esperant aquí a veure si passa per el... M'ha trucat el Calvitus. Que va? No li has tornat el DNI. Ah, bueno. Feina, Carter. Aquest home. ¿Qué ha pasado aquí, chavales? Hola, hola. Detingueu-lo. Criminal. Però què collons? Detingueu-ho de públic, que sóc criminal. No es preocupi. No tinc cap dubte. No sé. Tu tens a mi, que jo no he fet res. Company, no l'he escorcollat ni res, eh? Tots sota control, són necessitats o necessiten ajuda? No, la veritat que Ara no ja estem som ajudant. dos. Millor si no som fotin la feta més. amb el vas. Tots junts ho podem fer, però què Colin, fa? Colin. Vinga, deixa'm, que avui és l'últim dia. Deixa'm, que avui és l'últim dia, Com que va, l'últim dia? tia. Què et passa? Deixa'm, que avui és l'últim dia, va, tia, va. Canya, va. Deixa'm, va, que avui... Dile, Deixa. sortim de la carretera, Que l'he atropellat, que el l'atropellarà, meu dama. Que no l'he atropellat, tia. Xiroleu-lo també. Cap a dintre, No que estaré aquí hi ha tan sol a la No, va, comissaria. que no he fet res, tio. Va, deixeu-nos, va, que avui és l'últim dia, que vull disfrutar una miqueta, va. Calli, home, calli. Que no callaré, El que deixeu-me diguis serà fet disfrutar, servir en la sisplau. teva contra, caballero. Sinvergüenzes, deixeu passar, jo no he fet res. Clarence, ets molt tonto. Tenim un tio, 1066 aquí. Oh, ara sí que s'ha guanyat la perpètua, Si li dius això al Tontito, Poli. que ets molt tontito, deixeu-me anar, vinga, va. Contentin-lo amb ell, no m'hi deixin anar. I també, tio. A veure, s'ha partit una mica, company, per electricitat Clarence. estàtica? Digues. Vingui un moment. Hi ha hagut un terremoto. Joder, tio, a sobre ens I aquest que t'insulta, qui és? No ho sé, ara ho veureu. Li haurem de fer Hola, i un per codi què no penal de muntanya, potser. Vull ficar una màscara? No sé, sí, ja No fa està de màscara, pensat. també. Què? Què està No, volent no, dir? no, Sou són parella? vostès. Sou parella? No, això ho ha dit ell, Jo no he dit res, Bueno, no. Jo vaig arribar fa poc a aquesta ciutat. Té de la pata, caballero. Vale. Però cap a fora no és cap aquí, cap a fora. Company, Te mentit. deixo marxar
El senyor aquest... Sí, tu deixa que marxar, s'havia quedat el peu atrapat, deixa no, marxar el fa- que m'ha atropellat i jo m'encarrego de l'establiment. Por fin, va. Però Ah, vale. aquesta sala no, que Tu està... t'encarregues d'aquest home d'aquí. Sí, jo m'encarrego del tio de l'establiment que tinc a les meves mans i tu t'encarregues del que m'ha atropellat, que és el que tens tu allà. D'acord. És veritat. Així que roben establiments, veritat? Jo, però ¿dónde me vas? ¿Dónde me vas? Sí, si t'hem atrapat No. allà robant establiments, ha sigut tu. No, deixa'm anar, sisplau. Com has accedit al terrat de l'establiment? Per quin terrat? Portaves munició suficient per continuar? Però, Quants trets que has fet abans de que arribéssim? què esteu dient? Però què esteu dient? Quina era la teva intenció de disparar en aquella avioneta? Exacte. Quin avió... Però... Oi, però quina avioneta? Algú t'esperava dins? Què esteu dient? Què esteu dient? Era teva? Vine, O coneixes el propietari? Que te la xupo, vine. També va, per favor. Hola! Però quin llap, El mare meu company ha arribat i tu has començat a córrer. Al vehicle. Exacte, apuntant-me amb una escopeta. I jo estava plorant. No amb una Jo tinc pistola, família, amb una saps? escopeta. Però bueno. No diràs res, no, covard? Mira enrere. Ah, ho he pensat. Verda! Ah! Oh shit! Però... Ah, m'he cagat, m'he fet caca. M'he fet caca. Ui, que s'està fotent també, vinga, anem. Està baixat per l'altre carrer. I un 10-11 en robatori I un normal. 2-2 és el robatori de mòbil que acaba de fer, vale? Sí, que ja l'he pillat. Hòstia, no t'estampis, per favor, porfa. Per què parlo jo també, tio? A veure, hòstia, no hi ha cotxes o què? No gaire, és millor. 2 hores. Era escut. I ja m'avisaràs, si para o canvia de sentit o alguna cosa així. Però no es fica aquí a parlar de merda de... Tio, no t'ha com el duende, Quin duende? El moto. És que acabava de... Doncs ara quan et digui un altre cop la no sé què per allà... No és el GPS algú? Sí! No, tia, és que... No sé què és. A ver, espera, el GPS. El mapa no tengo. El GPS, sí, ja ho està dient bé. A la 68, suposo que girem cap a l'esquerra. Sí, gasolinera. A la 68. Vale. Hi ha altres 10-11 esperem. Però serem nosaltres. Oh, no, negre mat. Uf, ja. Jo pensava que el cent d'aquesta ciutat era legal. Jo crec que algun dia també començaré. Hauríem de començar a fer coses, saps? Perquè et vull dir? Això sí, els blancs no, putos blancs de merda. Ja, frena aquí, que jo l'altre dia vaig sortir volant aquí. Ja. És que, tio... Com ho fem després per no veure el GPS? Hòstia, tenim un robatori? Mira, jo ara faré una cosa amb el teu permís, vale? Què farà, hòstia? I em ficaré al costat i diré, senyora Patricia, pot frenar? T'ho confirmo, a veure si és ella. Dame un segon. O sigui, una altra doctora per la cara, però... Bueno, doctora fica, no sé, suposo... Doctora, freni? Algo així, no? Ai... Ens ho posen massa fàcil, crec, no? Sí, però és que el bo és que no ho volen fer així, saps? Com? ¿Tú crees que será? ¿Tú crees que sí? Vale. L'idioma algo... Doctora, paga tant trastoc que jo, hòstia puta. Doctora, sortir de servei. Sisplau, frena esquerra. Recte, verdad. Trànsit recte.
I ara... Aquí s'ha fotut una hòstia, que flipa. Serà més d'un. Bueno, almenys si té ferides es pot curar ella mateixa. Aturis! Tu ves... Bueno, doctor... Hòstia, dispar darrere, és un trampa, No, són els d'aquí. A mi no. Mira. Ajudem-los, no? Entre cometes. A veure, és que el doctor no cal seguir-la, anem a seguir l'altre. No, para. Anem-los a ajudar. Vigila que no vagi armat, aquest també, ens rebenti. Caballero! Barba! Accelera a l'esquina. Vale. Aquí. Vale, prepara l'arma, Ja, bueno... Estan disparant, Puta arma la tenia. Hòstia, li estan donant pel pelo, Li estan donant pel pelo. L'ajudem una miqueta, deixa'm baixar aquí, va. Baixa. Listo. Perdona. Mira que no t'ho dic, ara també. Veieu marxant per la carretera. Ja estava batuts tots. En armats, Però és que anem a canviar els cotxes, que no tenim cotxes. Bàsicament. No, ja anem bé, no? A veure. Vols negociar tu o negocio jo? Tu. Vaja, però qui tenim aquí? Som els de manteniment de les caixes. Obre una mica, Ah, vale, ja abans marxem, no passa res. Exacte. Tot controlat. Tu, que són els de manteniment de les caixes, Som els de no passa manteniment, res. ja està, tot No controlat. passa res. Vale. Una pregunta. molt bé. Una pregunta. Aquest cotxe, per això, és vostre o...? Sí, és el nostre, és que s'ha de tancar la furgoneta. Ah, vale. Per això ho dic. Li haurem de ficar una multa per mal estacionament, per això. No, home, no. Sí, perquè, mira, el pàrquing arriba fins aquí. No. Sí. Allò ja és part de la carretera. No, són 7 passes legals, és un punt de penalti de tota la vida, mira. Quan és? Un punt de penalti. $400? 1, 2, 3, 4, 5, 7. Està. Vinga, hòstia. Xxt! Jo només he anat cap passar. La multa de... Jo només he anat cap passar. La multa d'armada a l'estacionament és $200. Bueno, doncs, no sé, demana al seu company que els hi doni, jo no te'ls donaré. Bueno, aquí és el cotxe, el propietari de vostè o de qui més hi ha per aquí dintre? No ho sé, Què? demana-li... Què diu? Que és del Roger, ha dit? Qui és el Roger? El Roger és... vostè sap... Bueno, no sé, demà ets targeta que és el Roger, no ho sé. Bueno. Truco la grua. Truca la grua. No, truqui la grua. Ah, vale. Sí. Si truca la grua, em carrego el José, tu tria. Espera. Panya, aquests tenen armes, vigila. Sembla que és un robatori d'establiment. Fet per un individu, 2 individus i 3 individus. No truquis la grua. Bueno. Així que potser no són el que sembla, en veritat. Vinga, vull sortida neta i vull sortir d'aquí. Vale, aquí. A la que pitem amb les sirenes, vostès deixaran a la persona. Vinga, seure ja pesat. A la que pitem un cop amb el pito, vostès deixaran sortir a l'hostatge, d'acord? Després, nosaltres posarem les llumetes. Quan posem les llumetes, vostès podran sortir a respirar aire pur un altre cap aquí fora, d'acord? I quan nosaltres posem les sirenes, vostès podran pujar al cotxe i començar la persecució. Jo no vull clar, No ens facis la guarrada de treure l'hostatge i entrar, No? Quina marranada és aquesta. O m'ha de tocar el pito. Doncs l'hostatge el traieu ja, veurans. I així traiem més coses. Quan pitem. No, el treus ja sense pito, castigats. A l'hostatge fora. Sí, no, heu tingut el vostre temps. No heu sabut negociar. No negociem amb terroristes d'Amèrica. Amb atracadors sí. Vaig a posar
que No, si no saps ni comptar fins a 7, imagina't fins a 10. Bueno, us quedeu sense pizzas i aigua, que ho sàpigues. Sense? Sense pizzas i aigua. Però Hostatge, foti el cap d'aquí. Tu saps que sortim d'una botiga de queviures? Ja, Vols que et tregui un dònut? però pizzas calentes i no fetes al microones. Pizzas fetes al Domino's Pizza. Estan més bones del que et creus, no? Del microones. Bueno, i els batidos freschi suís aquells et congelen el cerebelo. Sí, fa molt mal. Sí, les nucellars posen moltes coses en aquests freschi suís. Merda, m'estic posant molt nerviós, vinga, No es posin nerviós. Aviam, quin és el seu vehicle de fugida? Aquell. A tu quin et sembla? A veure, quin dels tres? L'únic que no està oxidat. Aquell d'allà. El que està mal aparcat, veritat? Aquí hi ha un tio Senyora, del nostre cotxe. no sap, vagi molt lluny, que si no els francotiradors pensaran que estem trencant negociacions. Digui-li al francotirador que vingui i mengi els ous. Bé, els hem de dir que ens sap greu que els nostres vehicles són d'alta gamma, però han estat patrocinats i han de fer servir. Està apuntant un inútil, que encara No es preocupi, no, estatge fora. Estatge fora. Havia marxat, Ja pensava que també havia marxat, la veritat, ara m'he fet la olla. Vale. Bueno, a veure, n'hi ha que les coses. Nosaltres, quan pitem un cop, vostès pujaran al cotxe. I quan posem les sirenes, vostès acceleraran. I aniran fins al més enllà. O acabaran a la presó. I després, una pregunta, aquestes que seran fians els podran treure d'aquí com a mínim? Quines? Qui m'està parlant dels dos? Jo, que si aquells Qui és jo? cotxes d'allà... No sé qui és jo. Aquest. El de la pistola? No, l'altre. El de la pistola? No, l'altre. El de la pistola? Sí, el de la pistola, t'està demanant que si trobes els 3 cotxes robats, aquests de darrere. Imagino que sí, perquè han col·laborat en tot moment. D'acord. Alguna cosa més a dir de per què fan aquest desastre de robatori en un 2400? Per què volen diners per droga, veritat? Per droga. Vale, llavors els entenc. Drogadictes. Sí. No, drogadictes. I parlar de putes. Això sí. Bueno, estan preparats o no estan preparats? Sí. Ah, vale. Vostè està preparat? Nosaltres estem preparats des del minut 1. I el seu company està preparat? Sempre està preparat. Jo no ho tinc clar, A veure, li han quedat clar el que passarà. Que ens escaparem i vostè es quedarà amb la lanterna a posar pel cul, sí. Bueno, això és una descripció una mica agosarada. No creus, company? Sí, després ja callarem boques a la carretera. Bueno, el que li volia dir és que recordin que no ens agrada tirar-nos a l'aigua. No, ja. D'acord? Va, doncs, quedis a fora. Però ens agrada pescar peixos amb les armes. A les armes, Ah, molt bé. Tiren dinamita. I no anem a buscar els peixos. Això també us ho dic. Ah, bueno. Fem que altres peixos es mengin els peixos morts. I de rodilles. No, compito no, ells, els detinguts. Els detinguts de... De reunió. Heu après la lliçó? Un altre dia a fer una cervesa, si us sembla, Aviam, reseu-me un Pare Nostre, per estar segur que heu après la lliçó. Pare Nostre. Que esteu en el cel. Que estàs en el cel. Sigues... Santificat. Santificat. Vingui a nosaltres el vostre regne, passi la vostra voluntat, així com... Exacte. De cada dia. Senyor. El dia d'avui i perdonar les nostres culpes, així com nosaltres. Segueix. Els deutors dels deutors. Els deutors, els que no paguen. Els deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a tentació. A tentació. Al mal? A veure com era... Ens en lliureu-nos de qualsevol mal. Amén. Val. Amén. Que això és com la passadari. Haig d'anar-ho repetint per recordar-me. Vagi repetint perquè no us fiquin més problemes.
No ens hi ficarem. Perquè ell és una mala influència per tu. No, Tu no, ets una no mala ens hi fiqueu, influència això. per ell. És possible. Jo sóc molt bona gent, sóc Sem. No sé Bueno, què és. Jo sé, no sé- és un MS. no sé què és això, eh? Així que... Home, No un no sé, MG. Circulant, Circulant, ja obligat ell. Bueno, Quan obro un mòbil veig Sem. no els vull tornar a veure més per aquí. Vale, Sí, però... I per res del món tiraré aquestes merdes d'armes allà fora. vale. Així que, Per res del món per ens res del món, esperarem a que per no res ens del pugui món, dir. vagin a aquesta porta d'aquí darrere, d'acord? Vale. Així bé, vinga. Si l'obre Foten al millor, camp. Moltes gràcies. Vinga, fora. Vagi bé, són Sí. vostès molt amables. Espersin-se. Molt amables. Adéu. Company, Digues. i és mi tria de servei. Sí, jo també, jo també. Amaga't aquí darrere de l'arbre. Vinga, vagi bé. Quina ràdio per fer la meva frase mítica. Aquí Clarence Mason surt de servei. Bones vacances. Bueno, senyors, bona nit i bona hora. Senyores, bona nit i bona hora. Ai, anem a dormir. Tan, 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 tan. Sí, les escenyes. Vau parlar d'algú d'ara? Ai, no sé, jo crec que ha estat bé aquest web. Trobat. Potser molta més penya. Ara que està dintre del server, que això està bé. També està bé fer un descansito. Que aquí al Nadal ja estem a 2 passos del Nadal un altre cop, o sigui, és simplement un descansito. Ara comenceu a mirar streamers, jo què sé, de Marbella. Escolleu, per favor, alguns que no siguin... alguns que s'ocorren, saps? No hi ha cap streamer que ho faci sempre. Bueno, el Guachinani aquell és un màquina. Però ja sabeu el que vull dir. A donar-li a saco, a pillar inspiracions i després fer-ho en català, que és com ho fan els americans i els espanyols. És copiar els americans i els americans copiar els espanyols. Bona nit i bona hora. Ostres, puc dormir, tio. Ai, a dormir-me a despertar-me. Pero va, cafecito y pim pam, hostia, que tenim festa aquí. Què passa per aquí? Hòstia, bon canotillo. Què et puc ajudar? Jo, en veritat, he seguit a la massa, falten, no sé no? què faig aquí. Disculpa. Que jo he seguit a la massa, que no sé què faig aquí, la veritat. Sí, no sé, ens ha dit algú que teniu aquí, el Plodomir. El de les notícies. Sona la veritat. El de... Bon dia, Paleto. Aquesta informatiu, no sé què, no sé quant. Ah, sí, no, però sí, vull dir. Tio, ho ha Sembla fet que molt estigui bé. aquí, per suposat que sí. No, realment m'ha quedat com el cul, però no ho havia practicat. Doncs, no. El detingut suposo que és confidencial, però Vladimir em sonaria. Què passa? I... Què pot ser? Tu, Luca? Són amics teus? Digue'm. No, però és famós, li volia demanar un autògraf. Ah, Clar que ha vingut desplaçament aquí al poble Ostres. per conèixer-lo. La veritat és que no sóc però Claudi, crec que l'estic veient allà, corrents. Davant del post office. De què? Com? Del post a l'office. Sí.
Ah, ja s'ha escapat. Mira, sí, està allà. Ah, doncs moltes gràcies, gent.